No us passa a vegades que et preguntes qui ha estat aquí abans que tu? Aquí sempre hi ha hagut el mar, però això no sempre ha estat un port. Al segle XVI, Barcelona ja compta amb un important punt d'entrada i sortida de mercaderies per mar, però la ciutat no té un port que protegeixi els vaixells dels temporals. Quan les antigues muralles de la ciutat per fi s'enderroquen, el port troba l'oportunitat de transformar-se. El 1869, ara fa 150 anys, es constitueix la Junta d'Obres del Port de Barcelona, que aporta la gestió i el finançament necessaris per a canalitzar el potencial real del port. És l'època de la revolució industrial. El port canvia ràpidament. Es construeixen noves infraestructures i Barcelona ja no acaba al mar. Barcelona abraça el mar. A principis del segle XX, la Junta d'Obres del Port aprova la creació de més superfície terrestre per atendre millor la creixent quantitat de mercaderies que transporten els nous vaixells. Durant la primera meitat del segle XX, la Guerra Civil deixa el país en runes i la posterior dictadura crea un clima d'incertesa que s'allarga durant molts anys. A finals dels anys 50 es potencia el Port de Barcelona com a cor de la importació i l'exportació que demana una economia en recuperació. El port creix amb la ciutat mentre veu arribar una nova eina que revolucionarà el transport de mercaderies, el contenidor. Als anys 80, el moll de la fusta es converteix en el primer espai per passejar i per gaudir del port. Els Jocs Olímpics donen l'impuls definitiu al Port Vell. El canvi de segle fa créixer novament el port i arriba a les 1.300 hectàrees, que li dona la capacitat, les infraestructures i la connectivitat suficients per esdevenir un port global. Avui els barcelonins i els visitants no podrien imaginar-se una Barcelona sense el seu mar i sense el seu port. Aquesta és la història del nostre port. I ara, 150 anys després, l'horitzó és l'únic límit.